Ei, Nadal? El 25 de desembre, fum, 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 fum. És just després del solstici d'hivern. En el passat, quan s'instauraven festes religioses, es solien aprofitar els dies que ja se celebraven en aquella cultura. Suposo que és la manera que la gent no es revoltés tant perquè els hi feien un canvi en les seves tradicions. La nit del solstici d'hivern és la més llarga de l'any. És la foscor abans que reneixi la llum i es celebra el retorn del sol, que farà que cada dia hi hagi més hores de claror. La nit de Nadal es celebra el mateix, la nit més fosca en què reneix la llum, representada per Jesús. Els dies del voltant del solstici d'hivern la gent sol anar corrent d'un dinar a un sopar i entremig buscant regals en botigues on sona. En realitat, són uns dies en què el cos i l'ànima ens demanen rebaixar el ritme i fer una mica de recolliment. Potser els llums, els colors, els regals són un intent de contrarrestar la foscor i el fred de l'inici de l'hivern. L'hivern és l'època de la llavor sota terra. A part de la vida social i dels colors, hem de tenir un temps per reflexionar sobre què volem plantar i quines flors i quins fruits volem que sorgeixin d'aquestes llavors. Aquest any el solstici és el 21 i us proposo trobar-nos a la tarda per connectar i entrar dins. Quines llavors volem plantar aquest solstici? Al final del vídeo hi ha la informació del taller que farem. La nostra societat posa molt èmfasi en aquesta època de l'any i de vegades dona per suposar que la gent és més feliç ara que la resta de l'any. És cert que per a algunes persones aquesta època és... It's the most wonderful time of the year. Però hi ha altres persones que quan... It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. senten tristesa, sigui per records, absències o vivències actuals. Aquests són uns dies per compartir-nos interiorment, per saber què ens ve de gust i per compartir amb qui ens fa il·lusió, amb la família que ens ha criat i o amb la família que ens hem creat, triant les persones que ressonen amb nosaltres. Espero que siguin uns dies viscuts en presència i que ens sentim abraçadis. A continuació hi ha l'explicació de la celebració del solstici i després he afegit una variació del tió en què he canviat el reforç negatiu per reforç positiu. Aquestes festes ens abracem juntis? Tió, caga torró, d'avellana i de pinyó, si en cagues un bon munt, purpurina pel damunt.